El Juanma és un de les desenes d'interns que passen cada dia per la ciberaula del mòdul 3 del centre penitenciari de Lledoners. Es tracta d'un espai lliure on poden accedir a diverses eines informàtiques. Aquí poden escoltar música, editar imatges o consultar la Wikipedia. Algunes hores al dia, les ciberaules compten amb dos dinamitzadors interns que els guien en el procés d'aprenentatge i familiarització amb les noves tecnologies. Les ciberaules estan obertes a tothom sense excepció. La sala disposa d'un únic disc dur, el del dinamitzador, que emmagatzema tota la informació. La resta són terminals connectades mitjançant switch. Cada intern disposa d'un nom d'usuari, una contrasenya i una carpeta pròpia. Les TIC tenen una presència transversal a Lledoners. A més de les ciberaules, també serveixen per desenvolupar experiències creatives. Durant un mes, tres interns van elaborar un curtmetratge basat en la tècnica stop motion. Fotografia a fotografia van donar vida i moviment a uns personatges i una història creada per ells mateixos. Tots els ordinadors de les ciberaules treballen en programari lliure i són màquines reciclades. L'entitat encarregada d'aquest projecte és l'associació Andròmines. Els equips informàtics antics es recullen, es reparen i es tornen a introduir al mercat. Els beneficis mediambientals són evidents. Entendre la presència de les TIC a les presons és impossible sense conèixer el paper de FIAS, la Fundació Innovació per l'Acció Social. El 2001 van importar el model de la xarxa Òmnia a l'interior dels centres penitenciaris. El treball va començar amb joves, amb dones i s'ha anat ampliant fins a completar el mapa de presons catalanes. Thank you.
Un dels millors exemples de funcionament d'un punticomni a la presó és el del Centre Penitenciari de Dones de Barcelona. L'èxit de la proposta fa que hi hagi llistes d'espera de fins a 20 persones. En aquest cas, sí hi ha accés a internet i l'espai es converteix no només en una finestra al món extern, sinó també en un exercici de creació i comunicació. A l'aula no hi ha una formació reglada ni un format d'aprenentatge clàssic. Les dones arriben buscant respostes a les seves necessitats i a partir d'aquí la dinamitzadora s'encarrega de generar noves inquietuds. L'aposta d'alguns puntics ara és l'ACTIC, l'acreditació de competències en tecnologies de la informació i la comunicació. Es tracta d'una acreditació oficial expedida per la Generalitat de Catalunya que certifica el coneixement, habilitats i domini de les TIC. Al centre penitenciari de Lledoners hi ha 40 interns interessats en formar-se en el nivell bàsic de la prova. Una altra de les vies d'aprenentatge i formació a les presons són les escoles. Aquí es desenvolupen els currículums d'educació de persones adultes. Els interns poden fer cursos d'alfabetització, d'ensenyament secundari i cicles formatius a través de l'Institut Obert de Catalunya i fins i tot estudis universitaris a través de la UNED. Thank you.
És el primer any que la Sílvia ha pogut utilitzar internet com a eina de suport per als seus estudis. Ara s'estalvia les fotocòpies i les impressions i pot accedir als materials penjats online. Malgrat que l'accés al correu electrònic i les xarxes socials no està permès, les internes poden utilitzar internet per fer consultes o descarregar material. Però la presó de dones de Barcelona no és una excepció. Tot i que encara no tinguin connexió directa des de les escoles, tots els centres que tenen punt TIC possibiliten l'accés dels estudiants als recursos educatius. Als centres que encara no estan connectats a internet, com és el cas de Lledoners, aquesta necessitat es viu com una dificultat en el procés formatiu dels interns que estudien a distància. Pienso que Internet es una ventana al día a día y que a pesar de que nosotros estamos aquí confinados, pues pienso que es una manera de estar al día en el mundo y de estar actualizados en cada momento. Por muchos motivos, bueno, es la autopista de la información. O sea que si no tenemos Internet estamos un poco como desamparados, ¿no? Fuera de cobertura. Però aviat també Lledoners tindrà totes les seves aules connectades a internet. Però aquestes connexions, tot i ser reconegudes per tots com a necessàries, revelen una certa recança i fan que en l'ús d'internet es segueixin pautes i s'utilitzin dispositius que permetin una navegació segura. Des de FIES coincideixen que l'accés a internet no pot ser indiscriminat, calen normes i pautes, però asseguren que internet no pot quedar-se fora de la presó. Thank you.
De fet, l'exigència de la presència d'internet a les presons no és exclusiva dels interns. A les biblioteques dels centres penitenciaris, pertanyents a la xarxa de biblioteques públiques, no disposen encara de connexió a la xarxa. Això impedeix que puguin trobar vies de col·laboració amb altres biblioteques que els permetin compartir recursos en línia. En breu, les biblioteques començaran a utilitzar un aplicatiu, el Millennium, que funcionarà com un catàleg col·lectiu per afavorir l'intercanvi de llibres i de documents. També en aquest cas es fa necessari disposar d'internet per tal que els interns es puguin afavorir d'aquest servei. Les TIC i internet ja han entrat a les presons i estan aportant també en aquest àmbit tot el seu potencial. Encara queda molt camí a recórrer, però el procés continua endavant, ampliant el món i possibilitant noves formes d'aprenentatge, de coneixement, de creació i de comunicació. Madre, yo te canto, yo tengo mucho precio, la vida me ha dado golpe y me ha tocado mi momento, hoy estoy aquí dentro, pagándome más de eso, como la misma gente, alguno muy diferente, óyeme polaco, por tu imprudente, que te gusta la batalla, tú no la vida a la calle, y líricamente en tu mente que te falla, cuéntale más cuarto, escucha tu mirada, yo vengo ya escapando, te encontrando ya con el pillazo, que me manda ya hacia abajo, porque yo le doy trabajo, de culpa tengo yo, de ver nacido y un resucitado, gente que le gusta ya comienza a especular, esperando sus cosas en nuestra avenida y la, que sube en una artista y su mandato y correo, el falta de talento, un poco de dinero, información.